Cada dia, 5.200 cotxes circularen per la carretera que du fins al far de Formentor. A Sa Calobre foren 2.430 i al port de Valldemossa quasi 900. És un exemple de la saturació que pateixen els llocs emblemàtics de la Serra de Tramuntana. L'ICOMOS considera que aquesta saturació pot acabar amb la Declaració de Patrimoni Mundial de la Humanitat. És una carta que avisa, però evidentment ni la serra està tan malament i nosaltres, a més, creiem que estem fent les passes que pertoquen. Per tant, nosaltres anem tranquils. És evident que no ens foren dormir. Quan vàrem cercar la declaració de la serra, no la vàrem cercar precisament per crear un element d'atracció turística. Aquesta saturació pot ser conseqüència de la seva declaració. El fet de que Prodigis d'Espai Natural se'ls fa més coneguts, els fa més atractius, no? Sigui per inversió de capital o sigui per freqüentació. I ens trobàvem amb problemes de sobrefreqüentació, de saturació, sigui a Sa Calobre, sigui en el far de Formentor, sigui en Estrenc. És igual que el que ens passa també dins del districte central de Ciutat de Palma, no? Que tenim una sobresaturació de gent. Sunday Times ens va declarar el lloc millor per viure i aquesta popularització fa que ens vengui més gent i que s'aturi el territori. La declaració de Patrimoni de la Humanitat de la Serra Tramuntana està tenint aquest efecte. Els residents són els principals afectats per la saturació perquè veuen perjudicada l'experiència recreativa. Aquesta sensació també es pot estendre als turistes. La càrrega que pateixen els nostres espais no només és psicològica, sinó també ambiental. El fet de que, per exemple, una platja o un sistema dunar se pugui estar deteriorant i vegem des cap dels anys nosaltres mateixos com usuaris de platges emblemàtiques com puguin ser Estrenc o Escavallet a Eivissa, que perden arena perquè la quantitat de gent que hi va se l'endú. Hauríem de saber dir prou, decidir com a societat si tal vegada no hem de voler sobrepassar aquell llindar, ja no per una qüestió estrictament de benestar local, sinó també de responsabilitat global, perquè aquesta sobresaturació turística està relacionada amb el consum d'energia, amb el canvi climàtic. El Consell de Mallorca assegura que està fent feina en els principals arguments que es posa l'ICOMOS. Aquest estiu podríem veure les primeres restriccions de trànsit a la carretera del far de Formentor. No pots començar a tenir accessos si no tens una alternativa. I aquesta alternativa s'està fent per part del govern en el pla de mobilitat. La institució insular ha invertit des del 2014 més de 3 milions d'euros per a la recuperació del paisatge i elements etnològics i patrimonials. No innovarem. Fa molts anys que moltes altres van